democràtic, però els estats democràtics també poden aprovar-se lleis que retallen la democràcia, lleis que retallen la participació. I és de veure el que vostè ha dit del Partit Socialista. I s'oposàrem en els anys 90 i s'oposàrem en l'any 2004. Però nosaltres oposem a les coses no depèn de qui ho diu, sinó segons el que diu. I qualsevol mesura que suposa reforçar posicions polítiques que limiten la participació ciutadana i la lliure construcció de totes les forces polítiques sempre comptaran en l'oposició d'Esquerra Unida. Nosaltres pensem que cal ser coherent amb això, que l'article 140 de la Constitució espanyola diu democrar l'autonomia dels municipis i, per tant, no estaria massa lògic que hi hagi una imposició per part del govern central. Però sí que, senyor Grau, crec que una pregunta és fonamental. Si això no té res a veure amb les eleccions europees, per què l'any passat, quan se va aprovar la nova llei de reforma de l'administració local, no van aprofitar i modificar en la llei orgànica de règim electoral per a canviar la tria dels alcaldes i les alcaldes? Si realment no té res a veure amb el resultat de les eleccions europees, podria haver-ho fet fa un any, quan no s'havien produït aquestes. Jo crec que hi ha una relació clara i directa amb els resultats electorals que hi ha hagut i es tracta d'una eixida cap endavant que nosaltres, evidentment, no donem suport perquè retallen la democràcia segons els interessos d'un partit polític. No és igual que siga el Partit Popular, el Partit Socialista, Esquerra Unida o qui siga. Són modificacions de normes democràtiques que fiquen en greu perill la lliure participació ciutadana i que, a més, poden inclús alterar el resultat electoral d'unes eleccions.